Digue-li a la càmera algun consell per la vida. Vivir y ser feliz. Y porrón. I porrón. Ja està, tu. Què fartes, amb aquest tractor? Home, és xuleo, per anar a la discoteca ni tan mal. Sí, ho has fet mai o què? No, perquè fins tardo 2 hores a arribar a la discoteca. Quan he arribat ja han tancat. Xaval, carnet de tractor. I ara en van, no ja? Ara embraga i frena, si no et mataràs el cep de I darrere. ara, aquí, així, no? Que l'iguà. Ha entrat bé? No, crec que no, tio. Has de deixar anar i tornar-hi, bé. Ara, hòstia. És bueno. Ja veuràs el cavallito ara. Ah, a poc a poc. Tens bon tacte, Estic a sobre el John Dere del David, que és el viticultor més famós de TikTok. Per la cara no sonarà tant perquè diu que ara ha de començar a treballar el personatge, però la veu segur que sí. Sí, estem a una de les vinyes també més conegudes de TikTok, llavors. És aquesta? Aquí és on fas el teu contingut? Darrere el santuari, del lloc més conegut de tot Buferri, amb bastanta diferència. Allò és com la Sagrada Família, una mica. És una petita Sagrada Família, bueno, el feia Jujol, que era arquitecte i va aprendre o va treballar molt amb Gaudí, que va ser el que va fer la Sagrada Família. L'ha fet per vosaltres? Ja No. sabent que sortiria a xarxes. Exacte. Ja va ser previsor a la seva època. Era molt avançat al seu temps, però sí. Hòstia, escolta, aquest és el tractor més antic que segurament surt més a xarxes. 50 anys té el tractor. Va comprar el meu avi nou i des de llavors, home, n'ha fet unes quantes de passades per la vinya. Hòstia, David, tio, tens una història trepidant. Enginyer informàtic, m'han enterat avui. Enginyer informàtic, és veritat. Després, bueno, no sé, viticultor, pagès, productor i mestre de TikTok. Fer una mica de tot. En un futur enòleg també, si Déu vol. Sí? T'agradaria? Sí, bueno, clar, m'agradaria estudiar el que treballem a casa, sí, clar. Com ha anat això? Sí. Sí, perquè fa una estona ens has explicat això de que estaves en un gran bufet de Barcelona i vas dir, ho deixo tot i piro el cap. Treballava a Barcelona, estava enginyer informàtic, vaig dir, hòstia, em guanyaré la vida de puta mare com a informàtic. Clar, és el que volem, i vaig dir, de puta mare. A casa meva fan vinya, pagesos, aquí són en misèria. No es fotran res. Amb tot el perdó del món, problemes. I m'vaig anar a Barcelona i te'n dones compte que la realitat no és tan així. Hòstia, estava tot el puto dia tancat al puto ordinador, tal, i vaig dir... No es guanyaven tants diners? No has guanyat tant diners, i menys com a becario molt pocs calés i poques responsabilitats. I llavors va ser quan vaig dir, hòstia, a casa fem alguna que està molt guai, fem cava, tenim vinya, fa molts anys que la treballem, la història és xula, i és veritat que potser aquí tampoc t'he dit que et puguis guanyar la vida d'una manera excepcional, però tens un propòsit, no? I jo crec que això és guai, i ara estic supercontent, o sigui, treballo més, no sé si cobro més o menys, però... Preu hora segur que menys? Preu hora segur que menys, però la passió és guai, tens un propòsit i treballes per un objectiu i a la família és tot relacionat i, hòstia, és guai, Però tu, a part d'això, o sigui, vas decidir fer el pas cap a les xarxes. Al final, jo i molta gent et coneixem per una mica fent la broma, no? Però el viticultor de Vives Ambrós, viticultors a TikTok, has aconseguit viralitzar una mica el teu dia a dia. Clar, jo tinc la sort que vinc del sector de fora, no? Perquè aquí al poble tothom coneix la vinya, com es treballa, què s'ha de fer, el tractor, tal, però la gent de fora no té ni puta idea, jo tampoc en tenia ni idea. I mira que havia nascut aquí. Vaig dir, hòstia, doncs ja està, no? Tinc un medi perfecte per fer que la gent conegui el que fem a casa. I clar, vam començar així, i dic, hòstia, tenim el John Dere, tenim el santuari, tenia un munt de palanques per fer que el contingut tirés endavant. I superguai, m'ho passo pipa, i ara a la gent també li agrada, fem comunitat i, home, és guai. Ho has notat? Sí, clar. Amb què? Sí. Notes que, bueno, guanyes clients... Vens més, gràcies a TikTok? És més fàcil comunicar i la gent entén més fàcilment que el teu producte sigui diferent al que hi ha a un hipermercat allí a l'estanteria que val 3 euros, no? I crees la diferenciació, fas que la gent entengui la marca i el que hi ha darrere. Hi ha molt la visió com romàntica de deixar la ciutat i marxar al camp. Clar, jo crec que això... No. I està molt romantitzat, no? Hi ha dos tipus de problemes. Els domingueros que venen aquí i veuen la pagesia com... Però també et compren, tio! Sí, però que ho veuen com un teatrillo, no? I dius, no, això és una feina com qualsevol altra, igual de digna, i abans sí que es treballava sol a sol, ara també hi ha temps lliure, ara també tens les teves coses, i després hi ha els altres, no?, que romantitzen de més treballar la vinya, l'energia, el sol, no? Llavors, és trobar-li un pont entremig, no? És veritat que és sacrificat, és difícil i requereix molts coneixements més enllà del que la gent es creu, però crec que s'ha de trobar una miqueta el baremo, no? No és ni un teatre, ni tampoc és tan idíl·lic. Com ha sigut això d'introduir les xarxes socials al negoci amb la generació de dalt? Bueno, és un pas. Has de fer entendre la generació de dalt, que de tant en tant has de parar un minut per gravar una cosa... I això té sentit, és perdre temps. Exacte, no? Perquè, nen, què més dona això del vídeo? Jo necessito acabar, haig de fer la feina ara, no? I llaurar, ja! Ja, però jo crec que tu al final la sensació que tinc, que aconsegueixes transmetre originalitat. I les xarxes volen això, les xarxes al final volen veure una cosa real. Tu parles, hòstia, grans marques amb grans pressupostos
moltes vegades aquest contingut és més impostat, no? En canvi, Exacte. tu és, hòstia, mira, he trencat això, collons, què Els foto? vídeos més típics, tot perfecte, la vinya perfecta, el raïm perfecte, però bueno, he intentat transmetre una miqueta la realitat de darrere. Doncs mira, no tots els ceps estan perfectes, algun s'ha caigut, algun s'ha mort, algun ha passat això, sempre trenques alguna cosa, i això també fa que la gent connecti més amb tu, no? Demostres la teva part més real i ets més... Nosaltres som supertransparents. Escolta'm una cosa, fot'ns aquí una classe magistral de John Dere, tio. Sí, sisplau, et deixo tu els volants i ensenya'ns de què és capaç aquesta bèstia Què vols fer? mil·lenària. No sé, fes un cavallito, no és broma. No, cavallito no, que no volem fer-nos mal. No, una cosa guapa que té aquest tractor és que té dos frenos. Ah, sí? No? Tu normalment al cotxe només tens una palanca de freno, però jo en tinc dos. No? Per què creus que tinc els dos pedals? Però per derrapar entre vinya i entre cep i cep. Molt bé, bueno, Sèrio? més o menys, més o menys. Vale, això el que fa és frenar una de les dues rodes. Llavors, clar, moltes d'aquestes vinyes, quan surts de la fila, és super estret això d'aquí, no pots girar, te n'hauries d'anar a tomar por saco i tornar a entrar. Llavors, claves freno, es bloqueja aquesta roda, i fa com si fos un mini derrape. Faries un tric Claro, aquí bueno, ara? veràs. Aparto, tio, que això... Ojo, Àlex! Hòstia, boníssim, tio! Doncs ja estem a la bodega. Bueno, l'acaba, de fet, no? Acaba, sisplau. Hòstia, que l'Enric, tio, m'està corregint tota l'estona. Hola a tots. Aquest no el coneixeu tant perquè el fill és a la sura TikTok, però ens està ensenyant això, que és una passada. Una meravella. Vinga, va, Avui parleu de cava. anem a conèixer més del món del cava. Va, veniu, va. Deixeu. Tu, això és un trull? Això és un cub de cairons. Això són les antigues rajoles que es feia servir. Aquí es feia el vi, aquí es fermentava i es feia tot el procés d'elaboració. I els vins es feien aquí, fins que van sortir les tines inoxidables, que llavors ja és més net, pots treballar amb més garanties. Bueno, pots fer fred, treballar en fred, etc. I pots... Home, aquí fa fresca, tu, aquí això està de conya. Això sí. Aquí Això? l'hivern s'està de conya. Llavors aquí la gràcia és que el tema és que els vins llavors quedaven molt més rústecs, molt més gust. Quan dieu rústic, perquè aquí ressonem molt, cap a fora. Anem, vinga. Escolta, quan dieu rústic, voleu dir que quedava pitjor. Una cosa és rústic. Sí, no, directament sí. Ah, vale, Està clar. vale. Ara són més fins, més suaus, més afruitadets, tal i qual. I això és per culpa del trull. Per exemple, perquè ara actualment amb les tines inoxidables el treballar en fred són més afruitadets i més suaus. Antigament tots els caves eren semisecs, això tu recordaràs el teu avi i ton pare. Tots els caves eren semisecs. I per què eren semisecs? Perquè el vi era tan durillo que allò barrejat amb la bombolla... Era infumable. Pues sí. Llavors xuta de sucre i llavors tot tira avall. Aquí són els copites on fem tot l'aclarit de les ampolles, que nosaltres encara ho fem a mà, cada dia d'anar donant aquí. No m'ho crec. Nosaltres en diem tocar culs. Tocar culs, és veritat. D'ampolla. Sí. És a dir, tu cada dia baixes aquí i li fots un quart de volta, oi? Un octau. Un octau de volta. Sí, durant 20 dies. És veritat que el celler s'ha de fer silenci perquè el vi l'afecta, el soroll? El vi el que vol és calma, Pues tu, Déu-n'hi-do, vaja, diu que se'n calma, el tio ve aquí, un terremoto. No. Avui aquestes ampolles es queixaran, entre tu i jo. Sí. Va, veniu, que us ensenyo la cava. Ostres, escolta, com comença una mica tot això? El vi el fas tu? Perquè hi ha gent que al món del cava que el vi el compra fet. Mira, aquí estem amb cubs, etc. I aquí és on antigament el meu pare feia tots els vins ell només feia fins a vi a granel. Llavors aquest vi feia el que se'n diu ara el base cava, llavors el venia amb altres bodegues de cava. Que feien cava. Vale? O sigui, aquí hem de diferenciar que hi ha una gent que fa vi, després hi ha una gent que compra aquest vi, fa el cava i hi ha gent que ho fa tot. Començaríem per la vinya, perquè el més important de qualsevol botella és la vinya. Llavors, a partir d'aquí, hi ha el viticultor i després hi ha el que elabora el vi. Que és el cavista, el cavero, com es diu? Bueno, bodeguer. Jo vaig fer la carrera aquí a Tarragona, que és l'única universitat... Què vas fer? Enologia. Hòstia, sí, clar. Estem amb un enòleg, tu, això no és un aficionat que de passada comença a fer cava. Doncs nosaltres vam fer la carrera aquí a Tarragona, que és l'única universitat d'enologia que hi ha a Espanya. A dia d'avui també? Sí, fins a dia d'avui. I llavors, quan vam acabar la carrera, jo vaig anar a patar a la Xampanya, vaig estar un any a la Xampanya. O sigui, hòstia... Espiant. Bueno, però aviam. Ara estem parlant aquí amb una figura del món amb el Messi del cava, tio. No, ben tots. Has estat a la Xampanya, o sigui, has estat a la Meca. A la cuna. Sí. Estàs al bressol. Bueno, és que la final n'has d'aprendre. Dels millors. A dia d'avui ja no sé si són millors ells que nosaltres, el que passa que sempre han anat una mica... Digue-ho. No. Som millors nosaltres.
El que tenim aquí és l'avantatge que el clima ens afavoreix 10 vegades més que amb ells. Si tu ara fas tastos de bons caves i bons xampanys, possiblement acabarà guanyant el cava, quasi segur. Per què? Perquè tenim millor clima i madura molt millor. Bueno, la gràcia del cava és donar-li força criança, donar-li temps de criança. Què és la criança? Què és la criança? La gent fotem un lío amb això. Comencem. Nosaltres fem el vi. Entrem al raïm, el premsem, fem vi. Perfecte. I aquest vi, un cop el tenim fet, l'embotellem. I el posem dintre una botella de cava, i un cop el tenim aquí dintre, li afegim sucre, li afegim llevat, i fa una segona fermentació aquí dintre la botella. És una fermentació en ampolla. A dintre la botella, clar, que això és el procés del mètode champenois. De la xampanya. De que vas aprendre allà dalt. No, és que és així. I abans el cava no existia, es deia xampany. Passa que es van enfadar aquella gent i ens van dir... I vam inventar el nom de cava. I ara tot és cava. Exacte, aquí tot és cava. Llavors, aquesta segona fermentació, el llevat es menja aquest sucre que m'ha afegit dintre la botella i el transforma en alcohol. I en aquell procés de transformar el sucre en alcohol genera gas carbònic. Però ja tenia alcohol del vi. Sí, bueno, és una mica més d'alcohol. D'acord. I el procés de transformar el sucre en alcohol genera gas carbònic. Com que està tapat hermètic, no surt. Que pot ser amb xapa o pot ser amb tap de suro, és igual, això hi ha bodegues de tot tipus, llavors queda el carbònic atrapat aquí dins de la botella. Aquí és on es fan les bombolles. Correcte. Aquí dintre es fan les bombolles. Sí, senyor. Amic. Llavors, aquesta bombolla s'ha d'integrar dintre del vi. Llavors, per això comença la criança. Llavors, un cava com a mínim ha de tindre 9 mesos de criança. És a dir, un cava com a mínim està 9 mesos en una ampolla. Correcte. Perquè aquesta bombolla s'integri dintre del vi. Si no, què tindrem? No, perquè si no seria... Una merda. Quan omplissin la copa et marxaria tot el gas. O sigui, quedaria com el vi una mica i... Llavors, amb el temps de criança, aquesta bombolla s'integra amb el vi. Llavors, com més criança encara li donguis, més d'un any, més de 2, més de 3, la bombolla acabarà serà més fina i serà més agradable el seu pas en boca. Ah, sí? Clar. Tu quan un cava és jove, el que passarà és que la bombolla t'explotarà la boca. És molt grossa. És molt grossa, t'explota com una gaseosa. Com més criança li donguis, aquesta bombolla serà més fina i et deixarà, et passillotzarà. És una mica com l'edat, no? Quan ets més jove ets més afalotat, no sé què, però això que vas fent vas calmant i vas baixant millor. Llavors és important la criança per això, perquè aquesta bombolla s'integri bé i llavors notes més els gustos, més els sabors. Fins a quan podria fer una criança? Bueno, nosaltres aquí a casa fem 10 anys. Està prenent caves en 10 anys, sí. Hòstia, això és bo, no? Clar que és bo. Perquè hi ha coses d'aquestes que a vegades la gent també, no, fot una criança tal, però no sé si és bona. Una cosa és que se't quedi una botella durant 10 anys allà perduda. Llavors la gent aprofita. Que tu busquis i hagis preparat un vi perquè estigui 10 anys en criança o els que sigui. Nosaltres el mínim que fem, per exemple, aquí a casa són 3 anys. Ostres, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Bueno, perquè la nostra filosofia és fer una cosa que realment estigui bona. Ben feta. Sí, home, sí, clar. Ostres. Home, per fer coses dolentes ja n'hi ha d'altres. Continuem. Va, som-hi, anem a veure. Això és com un laberint, tu. Tu t'has perdut mai aquí dins? Perquè... I agafes algú, el deixes per aquí, no es surt mai més, Mira, veus això d'aquí? Això són els llevats que deies. Això és el llevat aquest. Aquest és el que fa la fermentació i el que fa les bombolletes. Però aquest llevat, a més, té una altra cosa molt important i és el que ens donarà el gust al cava. Llavors, com més criança tingui, aquell llevat ens anirà afinant i ens donarà donant gust i sabor. I aquell llevat d'on surt? És a dir, que és llevat de què? No, li afegim, és llevat del raïm. Sí, però vull dir que... Ve del raïm, ve del raïm. És un llevat que és en base al raïm. Sí. Pensa que, per exemple, quan fem la brema, a la pell del raïm sempre hi ha llevats. I cada parcel·la té els seus llevats, té la seva soca de llevats. Cada parcel·la té sempre el seu gust. I aquí és el que hem d'entrar nosaltres els enòlegs. A saber trobar quina barreja de vins farà que aquell cava sigui igual que el de l'any anterior i que el de fa 10 anys. I això és a base de beure'n molt. Clar que sí. Que me'n riu el tio. L'has clavat. Tu disfrutes amb la teva feina, Enric. Home, doncs sí, és bonic. Mira, jo quan més disfruto és a l'agost. I diràs, per què a l'agost? Perquè et tanques aquí baix fresquet. No. A l'agost, al contrari, me'n vaig a tombar totes les vinyes. Hòstia, boig. I vas provant els grans de raïm de cada vinya i vas veient com està madurant aquella parcel·la, aquella altra, i dius, mira, enguany, aquest racó d'aquí, el faré servir per fer aquella cava tradicional. Tu ja ho veus, això, Trastant... Ja t'he dit abans que la base sempre és el raïm. Ostres. Tot comença amb el raïm. I tindre una vinya ben cuidada. Clar. És complicat vendre? És complicat vendre sempre, tot. A mi m'han dit que tu tens tot venut un any abans. Bueno, per sort, si ho treballes bé, al final tot funciona bé. Jo, per exemple, no puc competir amb Freixenet. Pel preu ni per res. Igual tampoc vols. No, exacte, és que ni m'interessa. Llavors, el seu tipus de producte, o que ven majoritàriament, no és el tipus que hi ha de fer perquè
i els meus costos seran més elevats sempre que ells. Bueno, quan és més petit. Llavors, clar, era el cas de buscar-te, doncs diferenciar-te. Llavors, des del principi ja vam començar fent caves de 4, 5, 6 anys. Sembla molt... No, què fas? Que no! Hòstia, però és petit, tio. No passa res. Bueno, no passa res. Tal com es fa, això se'n diu una rima. Aquest tipus de construcció se'n diuen rimes. I tal com es fa de manera que totes les ampolles aguanten les de... Perquè pensa, aquí dintre, quan fermenta... Que hi ha pressió. Agafa pressió, però agafa 6 quilos de pressió. Això és molt poc. La roda d'un cotxe són 2. Collons. Vull dir que això, per això les botelles de cava tenen aquest vidre tan gruixut, Per aguantar. perquè si no exploten. Torna l'ampolla. Torna-la. Àlex, mira. Sí. Tu, he trobat un cul aquí, I dic, tu, aquesta patat. I jo mirava aquí i diu, no, aquesta d'altra banda. Sí, és lògic, Vull dir, surt disparat. Mira. Sí. Pam! Hòstia, vaya fava, tio. Sí. Hòstia, que fort, i aquí es veu el gruixut. Vols que deporgem una Sí, sisplau, fa molta il·lusió. Vaig a buscar un delantal. Sí, perquè si no em Ho fotré... preparem un moment, ho En preparo. un pim-pam, digues. Ho preparem en un pim-pam. Plis-plas. No, home, no, pim-pam. Hòstia, Enric. I agafem una botella de rosat, va. Agafem l'ampolla. Aquesta ja ha passat pels pupitres. I veus el pòsit que li queda? Això és el llevat que veiem abans. Aquell que t'he ensenyat abans. Aquell que li dona el gustet, que li dona la finura. Aquest- Vale? Però, llavors, això ho passem pel pupitre per aclarir-lo i ara ho eliminarem, que és el degorjat, que diem. I això és una clau de degorjat. Llavors, ho eliminem, no perquè sigui redolent, Perquè sigui però més. seria un cava tèrbol. A nivell de gust afectaria? No, Jo pensava que sí, no sé per què. perquè un cop ja degorges ja no evoluciona més el gust. Quan jo aixeco l'ampolla, llavors Has d'obrir. Poso bé la clau, i quan aixeco l'ampolla he d'obrir. Però en quin quan punt? arriba la bombella aquí dalt. Clar, si obro de cap per avall, Sí, clar, fotrem un veig que xou, té pressió, no? un merder. Perdré tot. Llavors, i si obro massa tard, me tornarà el pòsit del vi. Espera, bueno, va. Vale? Sí, tu posa't aquí dalt. Jo em foto aquí darrere teu. Vale. Espera, aviam, deixa'm-ho veure perquè això després tu el que vols és riure. Ja. Vale? Doncs aixequem i obres. Molt bé. Vale? I treus una mica Per què m'he tacat jo només? És llei de És llei de vida. Això és llei de morfí. Hòstia, la molt gràcia és bé. que quedi ben net i que quedi plena, perquè si no... Home, perquè quedi buida ja la buidarem després. Llavors ja malament a l'aire. Em una tuta. Va, vinga. Va. T'ha quedat clar el que em... M'ha quedat claríssim. Llavors, l'important, això, ben apoyada. Primer, la clau, que t'asseguris de que està obert. Perfecte. Que no se t'escaparà. Llavors, tu aixeca amunt i quan estiguis aixecant, obres. Vale, va, ojo, Va, Àlex. una, dos, Un tres. moment, que jo ho vaig prendre amb calma, això. Que vull mirar bé com puja això, vale... Sí, si ho fas massa lent... Ja ho t'apuntarà. sé. Tu, deixa'm provar. Vinga, va, sí. Deixa'm provar, que ho miro. Ah! Ara sí. Bueno, no ha sigut ben bé el mateix. T'ha quedat bastant quadrat, això. Hòstia puta! Bueno, quasi. No, home, no fotis, tio, Déu-n'hi-do. Porta una copa, espera. Porta una copa. Va, que almenys provarem el teu... Que l'he obert massa d'hora. Eh? L'he obert massa d'hora. Bueno, clar, llavors se t'ha oblidat més. Vinga, va, agafa. Vinga, va. Una tu i una jo. Vinga, Això està calent, ara. brindem. Salut. Aquí tot està fresc. Salut. Veus com encara... Tot i estar a temperatura ambient, és molt fresc i agradable. Sí, està bé. Que sí? Doncs imagina't això en nevera. Fresc, ja, l'hòstia. El tema va ser que el 1987, me sembla que és quan es va construir la Deocava, el que es va decidir és que tots els municipis on ja s'estava fent escumós, o xampany, que es deia antigament, doncs tots aquells municipis tenien dret a fer cava. I per això sí que la majoria era aquí a Catalunya, a la zona del Penedès, però hi havia algun municipi del Mendralejo, de la Rioja, Però ara n'hi ha i d'això, molts. o València, no, els mateixos que hi havia. Vols dir? A mi em dóna la sensació que ara de cop i volta... No, això no s'ha tocat res, de tal com es va posar. Estàs segur? No s'ha tocat res, no. Això hi ha molta disputa i penso que d'alguna manera s'hauria de canviar una mica més. Tu què voldries? Com voldries que fos? Fes de carta als Reis. Com hauria de ser això? Tu què voldries? No, perquè és molt diferent un escumós d'aquí a Catalunya, que hi ha un tipus de sols, i etc., que un escumós de València, que un escumós del Mendralejo o d'allà on sigui. Per què? Perquè el sol, ja t'he dit abans, que tot la base és la vinya i el raïm. No és el mateix vinya, el mateix raïm, amb un tipus de sol com el d'aquí, com el
pot ser qualsevol altra zona d'Espanya. Llavors, d'alguna manera hauria quedat més ben separat tot això, Fem una proposta. Fem una proposta. Com podríem separar-ho, això? canviant els noms directes. Per exemple, va, digues, Vull dir, a aquí- València com li podríem Si dir? aquí es diu cava, allà es diu ava, o el que Ava, vulguis, ava. el que sigui. Ava. El que està clar és que la Déu Cava és una de les poques que no segueix ben bé a l'estricte aquesta És un campi definició de és un Déu. campi qui pugui. Llavors, una mica. clar, hi ha una mica de tot. Hi ha una Sí? mica de tot. Bueno, perquè ara aquí a Catalunya també tenim el Corpinat. Correcte. Bueno, Corpinat no és una denominació d'origen, vull dir, és una associació de viticultors, De cavistes. de laborcavistes, d'antics cavistes, que el problema que van tindre és que, la Déu Cava costa de canviar-li les lleis i canviar-li tot una mica, i va arribar al punt de que, hi ha una sèrie de bodegues, com jo, per exemple, t'he dit, nosaltres fem cava mínim de 3 fins a 10 anys o el que sigui. Llavors, clar, vols que la teva denominació d'origen te separi aquestes botelles o te li dongui aquest valor afegit, aquest valor afegit, quedi diferenciat d'alguna manera o altra. Veníem a provar caves. Hòstia, vinga. I ara et deixaré provar un cava més jove i un de més criança. Provarem un cava de 3 anys, vale? I aquest és un clàssic cava. I es diu clàssic cava perquè està fet amb les varietats típiques de tota la vida del cava, que és el macabeu, el xarel·lo i la parellada. Vale? I aquest és amb 3 anys de criança, que Déu-n'hi-do, i ja veuràs que té una bombolleta molt fina i molt ben integrada. És més agradable. Vale. I aquest, l'hi has de trobar... No, ara no pot Taquis, cago en dena. Ja l'has liat tu abans. Hosti, quines aromes més complexes. Aquí trobes una poma verda tipus golden. En sèrio? Sí, una mica de pera també. Sí, però acabada de collir, vull dir, a més molt fresca. Vale? Llavors, quan te'l poses a la boca, ja veuràs, prova. Veus la bombolleta? No t'explota, et pessigolleja. Va. És veritat, fa com Va pessigolletes. com a crepitant, Hòstia. Això és molt xulo. I això, ja et dic, és un cava de 3 anys, vull dir que la gràcia que té la bombolleta aquesta és que et deix trobar més els gustos i sabors. Escolta una cosa, com és que has d'anar a Brussel·les a que et donin medalles d'or? Hosti, té guassa que un dels concursos més importants que hi ha a nivell mundial de vins estigui a Brussel·les, que És que ho estic no crec veient. ni que tinguin una hectàrea de vinya. No, res, zero. I justament, ha agafat més anomenada amb els anys, i quasi tothom és dels concursos més ben valorats. I allà diguem-ho així. competeixes amb xampanys també i de més, o què? Sí, sí. Hòstia, i medalla d'or, Aquí em van donar la gran medalla d'or de Brussel·les, vull dir que per damunt dels xampanys. No fotis. El millor espumós, perquè allà no separen xampanys de caves. Clar. Tots tinc el paquet d'espumosos. Sí, sí, i aquí una altra vegada. No, si n'hi ha un munt. Ah, sí, mai menys. Qüestió és fer-ho bé, Vale, te quedes amb el gust d'això i passem a Anem a l'altre. Ja veuràs la diferència. Aquest és un cava molt especial, que és el Jujol, que el fem en homenatge a l'arquitecte que ens va fer el santuari aquí a Montferri. Aquest el fem en barrica, és un vi que primer el posem en barrica i després el fem cava. Hòstia, Déu-n'hi-do. Sí. Fermenta en barrica? Sí, ja veuràs. Això és una cosa molt curiosa. Hòstia, l'olor és molt diferent, Que sí? Molt. I és molt més intensa, però molt fina i molt elegant també. Què fa olor? Les caves com més criança tenen, van agafant aromes molt més fins, molt més elegants, i sí que són més intensos, però amb una finura. Què li trobes tu aquí? Aquí primer el que et surt és l'aroma típic de la fusta, té això. Té una mica de mantegues, té una mica més com a làctic. Que curiós. Vas passant segons i al contrari, cada vegada té més gust i tot. Que fort. Que sí? És curiós. Doncs això és el que vol dir llac. Escolta, i el sense alcohol, què? Bueno, jo això encara ho veig molt verd. Això ja va passar amb la cervesa, vull dir, les primeres cerveses sense alcohol, Eren horroroses. mal o no, el siguiente. Sí, no, terrorífic. Jo el que he anat provant fins ara de vins sense alcohol, Terrorífic, pues no voy a dar definició. Tu creus que hi ha mercat o què d'això? Els primers vins ecològics no eren gaire bons. Vale? Llavors tothom, hi ha mercat d'això? Doncs no. Vull dir, què passa? Tot això ha anat evolucionant, estem parlant de molts anys enrere, i amb aquests 15 anys tot això ha anat evolucionant i els vins ecològics ara són iguals o millors, jo crec que són millors que no pas els normals. I els naturals? Naturals, això és un altre risc. Això és un altre risc. A mi se'm fa estrany, com a consumidor, a vegades, perquè Ostres, són molt delicats. És una pena perquè és una paraula molt xula, vi natural, i és una pena que la pervertim només començar, perquè correm el risc
com no es reguli una mica ràpid, de que comencin a aparèixer massa vins naturals que no són prou bons, diguem-ho per dir-ho suau, que no digues en dolent, no, és veritat. Però hi haurà de dolents, es pot dir, no? Hi haurà de dolents, sí, no? I llavors què passa? Que no pervertim el nom aquest i quedi associat a un vi mediocre. Ves, no passi com amb el cava. Bueno, no, el cava Comencin a aparèixer No, els caves són i llavors la gent es pensi que és mediocre. No, els caves són bons. Tots? No, ja ho sé. N'hi ha de millors i n'hi ha de... Dic de broma. N'hi ha de molt millors. Com aquest. Diguem-ho així. Ha estat boníssim. Escolta, Enric, m'ha semblat espectacular el que feu aquí, el carinyo que hi poses, el pensament, i sobretot el que m'ha agradat molt és que, escolta, tot i de guanyar premis tu, formació, treball i no parar la màquina. No pot parar mai, això no pot parar mai. Però és que no pari mai. Moltes gràcies. Gira tot. Ara. Molt bé. Sí, passarem, sí, no? Sí. Vinga, va! Hòstia, el cep, nen! Bueno, gent, jo marxo amb el tractor i vaig a jalar alguna cosa, vaig a veure a quin bar de carretera puc parar a dinar. Vosaltres, subscriviu-vos, doneu-li el like, seguiu-nos a Bars de Carretera i a Vives Ambrós i recomaneu-nos llocs on anar a jalar i gent ben parida a qui anar a visitar. Així que, mica, carretera i manta, fins ara! Hem de menjar més conill. És una carn de collons, cada cop es menja menys, una carn blanca, que ben guisada és una meravella perquè és una gran transmissora dels sabors de les salses.